Televall va néixer com a telecentre. De fet, va ser el primer telecentre dedicat al teletreball que hi va haver a Catalunya. Va néixer aquí a Ribes de Freser. L'any 2000 va obrir les portes, al setembre del 2000. Poc després es van iniciar altres telecentres i amb els mateixos objectius. El telecentre va néixer amb un objectiu d'afavorir el teletreball, de fomentar el teletreball per permetre que professionals poguessin venir a instal·lar-se aquí, a Ribes de Freser. Com que parlem de l'any 2000, hem d'entendre que l'any 2000 la situació de les noves tecnologies era prou diferent. No existien els ADSLs domèstics a casa de la gent. A la vegada el preu del maquinari era molt diferent del que hi ha ara. I aleshores el telecentre, igual que els que van néixer tot just després, doncs tenia un objectiu d'apropar les noves tecnologies a la gent d'una forma integral, d'una forma total. Televall com a telecentre va ser creat a iniciativa de l'Ajuntament i de persones de la Vall de Ribes que creien en aquesta tesi inicial del teletreball per atraure gent aquí dalt. Llavors Televall era una dependència més de l'Ajuntament, bueno, un organisme més adscrit a l'Ajuntament, un ajuntament d'un poble petit, bueno, tenia les seves dificultats per poder mantenir també un telecentre, per tant es feia necessari anar a buscar noves formes de finançament per poder treballar, per poder mantenir tot això en marxa. A l'hora de fer això, doncs, va ser quan es va voler separar l'entitat jurídica de l'Ajuntament com a tal, d'administració pública del telecentre. I el telecentre es va constituir com a fundació. Això va ser l'any 2002, 2003, perdó. Aleshores, d'ençà llavors, la fundació ha pogut anar a buscar fons allà on aquests es poden demanar, ja sigui a Barcelona, ja sigui a Madrid o inclús més enllà, per fer les activitats que la seva missió, la missió de la fundació, doncs, diu que hem de fer, que no són altres que aquesta d'apropar les noves tecnologies a tots els àmbits de la nostra societat rural. El que hem anat fent com a fundació ha sigut anar ampliant l'àmbit de treball, o sigui, l'àmbit territorial de la nostra feina. El suport que Televall volia donar en el seu inici als teletreballadors era sobretot un suport, com deia, de connectivitat, possibilitat de connectar-se, la possibilitat de fer servir un maquinari que no estava a l'abast de tothom en aquell moment, ja fossin impressores làser, ja fossin impressores de gran format, o inclús doncs, maquinari de PCs. Doncs s'ha convertit amb el temps, s'ha hagut d'anar reconvertint en funció també del que és el mercat. Els preus del maquinari han baixat de forma exponencial cap avall i a la vegada cada vegada ha estat més fàcil accedir a la banda ampla a casa de cadascú. Per tant, entenem també que el teletreball és una opció que fan sobretot persones emprenedores. Aquestes persones emprenedores doncs estan treballen a casa seva. Per tant, el suport que, o ja poden treballar a casa seva amb totes les seves eines, per tant, el suport que nosaltres els hi podem donar ha d'anar variant. I també, doncs, això, des de fa 3 anys ençà, el que hem anat intentant és de crear una xarxa en què ells, doncs, poguessin conèixer entre si, per tant, treballar plegats i que nosaltres els poguéssim oferir recursos com ara, doncs, des d'un assessorament, en el cas que s'hagi demanat, doncs, a també doncs, informacions, o el que nosaltres hem cregut que era la millor acció per ajudar-los, que era crear una borsa de projectes. Des d'un inici, la Fundació Televall, una de les seves activitats principals és la de la formació. No s'entén que es vulgui estendre les noves tecnologies sense formar la gent. Aleshores, això en els primers anys, bé, van passar per aquí al Televall
unes 3.000 persones en els primers 3 anys de vida. Això vol dir doncs, que es va arribar a que, si no totes, si el mateix nombre de persones que viuen a la Vall de Ribes havien passat per Televall a fer un curs. Vale? Bé, això era inicialment i és un, va ser un gran èxit que va generar unes sinergies importants perquè la gent, això, la demanda la crees tu. Quan comences a aprendre alguna cosa és quan en vols aprendre més. Després, el que hem anat fent molt i que ens ha servit per extendre l'àmbit de treball a tota la comarca i actualment a la Cerdanya també, és el fet d'anar a fer cursos als pobles. Pobles on no hi havia, cap telecentre, nosaltres hi anàvem amb l'aula mòbil, amb les maletes, ens anàvem fins allà i donàvem un curs d'iniciació. Això ho hem anat fent arreu de tota la comarca i actualment també a la Cerdanya, i és el que, quan marxàvem, ens donava una mica la idea de els estem deixant doncs, pelats perquè hem vingut amb uns ordinadors i ara ens els enduem. Aquí va començar la idea de crear petits telecentres a cada poble. Aquests telecentres són, en diem punts TIC, de fet en dèiem així abans de que canviés el nom en general, i aquests punts TIC són 3 ordinadors i una impressora, però amb una connexió a internet, evidentment, però representen doncs, ja un punt públic d'accés a les noves tecnologies en pobles, en alguns casos, doncs, de 150-200 habitants. Actualment, de punts TIC com aquests que dic, doncs n'hi ha uns 16 al Ripollès i 5 en aquest moment a la Cerdanya i bueno, se n'estan fent més. Aquesta manera de treballar amb punts TIC, el que ens heu demanat també de pensar i de refer és de quina manera podem arribar a aquests punts TIC i de quina manera podem també oferir una formació ja no inicial sinó una mica més especialitzada o fer tallers, oferir solucions concretes a gent que no està presencialment a Ribes de Freser. Aleshores, aquí és on entra la formació semipresencial o la formació online directament. Aleshores, són les dues modalitats, a més dels cursos presencials d'iniciació, que hem anat treballant en aquests anys. Els cursos online doncs, permeten que un públic diferent, ja més acostumat, pugui, doncs, més acostumat a internet i a les noves tecnologies, pugui també seguir un curs, evidentment al seu aire, quan vulgui, i a la vegada des de qualsevol lloc. La Televan és una furgoneta, com diu el seu nom, que va equipada amb una aula mòbil. Aleshores, el que fem amb la Televan és anar pels pobles de la comarca del Ripollès i de la Cerdanya. Ara l'hivern ho tenim una mica difícil a vegades, però l'objectiu de la Televan és estar present en els llocs públics dels pobles, oferint una connectivitat, oferint doncs, un contacte amb les noves tecnologies. Dins de la Televan s'hi pot fer una petita acció formativa, petita, concreta, s'hi pot demanar obtenir un certificat digital, i per nosaltres ha estat d'alguna manera l'extensió del que eren les aules mòbils. Si podem dir que hi ha un perfil concret de persones en els telecentres, sobretot els punts TIC més de comarques, més rurals, com som nosaltres, és el d'aquelles persones de mitjana edat i gent gran, doncs que se n'adona que vol, però que en canvi pot, no pot i li costa. Vale? Per tant, aquest voler i tenir dificultats, aquesta barrera digital que en diem, a una certa edat, és jo crec, el gruix del perfil, o sigui, el perfil del gruix de les persones que venen als nostres punts TIC. Vale? La gent jove, moltes activitats de formació ja no li calen, ja se les fan sol, vale? O sobretot se les fan entre amics, per tant, no venen a buscar no ens venen a buscar ajuda al punt TIC, s'ho fan entre ells, eh? I aleshores, bueno, després també hi ha tota una sèrie de gent professional que està treballant i que en fa un ús professional i que també rep una formació que pot ser des del punt TIC o no.
portal socalpuntic.cat és una de les últimes actuacions que hem obert, vam obrir fa apenes 10 dies. Aquest portal el que vol és ser una eina de dinamització més enllà del telecentre. Com explicava abans, una de les feines de la Fundació, de les accions, i que encara està en marxa, és la d'anar creant petits punts TIC arreu. Llavors, aquests punts TIC no només hem de deixar el maquinari, sinó que li hem de poder oferir serveis i activitats. Els serveis, la formació n'és un, la formació actualment ja està integrada dins del socalpuntic.cat, però també altres. Per tant, el que entenem per dinamització del telecentre, nosaltres ens hem volgut crear, ens hem creat el desafiament de portar-lo en format online. Havíem fet petites actuacions concretes de tallers de memòria amb la gent gran, etc. I anàvem als pobles a fer-ho i intentem donar un format web i a fomentar la participació a través del portal. Per tant, el portal el que és dues coses. Una, la reunió de totes les... la integració de tots els portals o pàgines web que tenia la Fundació, que començaven a ser unes quantes i ara estan totes juntes, i a la vegada la reunió de les eines d'internet avui dia que ens han de permetre fomentar la participació. Hi trobem blogs, un servei de blogs, per tant, alguns d'aquests projectes que s'havien anat fent de forma aïllada, doncs ara estan integrats dins del portal, les novetats en els blogs, etc. I per tant, d'un projecte en sorgeix un blog i això queda allà. Per altra banda, doncs, hi ha tot el que sigui la formació i el Moodle s'hi accedeix a través del portal, per tant, les novetats de formació, però també les activitats les trobarem allà dins. I el que hem volgut ha sigut crear quatre canals, el de formació, el de l'Univers Ciutadà, que és el d'aquests projectes de dinamització general, el de Fet Jove, on també hi trobarem el Mediavall, que parlàvem abans, i el quart canal, que seria la Fundació Televall. A dins de socalpuntic.cat, el que hi hem volgut integrar ha estat la formació, com deia abans. Per exemple, l'accés als cursos online es faria allà. En aquest moment hi ha dos cursos amb la inscripció oberta. Aquests són el d'imatge digital amb GIMP i el d'administració de GNU Linux. Hi ha una data que l'hem ampliat una setmana, fins al 4 de març. Per tant, qui vulgui s'hi pot inscriure, té un preu més que raonable. I a la vegada hi hem volgut, en aquest canal de formació, intentar afegir un servei nou, que per nosaltres és el de la tutoria online. Ens trobem que anem a fer cursos presencials i que quan acaben, doncs, diguem-ne una mica, què li ofereixo jo a les persones que han acabat un curs. Per tant, els oferim en aquests moments un servei d'un tutor que a través del portal els hi podrà resoldre dubtes. Nosaltres des del 2007 treballem exclusivament en programari lliure. Ho fem així per dues raons. Una, perquè ens ho creiem, i la segona també perquè, donat el que explicava abans de l'ampliació, de la creació dels punts TIC arreu, ens vam trobar que, esclar, no és el mateix comprar 80 ordinadors per instal·lar-los a la comarca amb totes les seves llicències de programari que fer-ho sense i aprofitar el que és programari lliure, per tant, el sistema Linux i els molts programes que corren a sobre. El tema del programari lliure nosaltres també el volem treballar des de la formació. No té sentit instal·lar ordinadors amb Linux si no fas formació de Linux. O sigui, per tant, tota la iniciació es fa amb Linux. La gent ens diu, i amb raó, doncs, bueno, jo a casa meva tinc una altra cosa, bueno, però tu què vols fer amb aquest ordinador? Jo vull poder escriure, jo vull poder navegar. Doncs bueno, ho pots fer també d'aquesta manera com de l'altra manera. Els Premis Mediavall són una iniciativa que vam iniciar l'any 2007, que aquest any tocarà fer la quarta edició. Els Premis Mediavall volen ser una eina per promocionar els joves creadors de continguts digitals, sobretot en l'àmbit
dels audiovisuals i en l'àmbit dels multimèdia. O sigui que estem parlant de tot el que siguin creacions per la web i tot el que siguin creacions audiovisuals. Aleshores, ençà de l'any 2007, de la primera edició, doncs, bueno, s'han anat perfilant el jurat. Hi ha un jurat format per gent de l'ofici. El president és un professor universitari dels estudis audiovisuals a Barcelona, i el jurat ha anat perfilant les categories, que en aquest moment són aquestes dues, la d'audiovisuals i la de multimèdia. El nostre objectiu és promocionar no només a la comarca, sinó arreu de Catalunya, i cal dir que aquest any els que van guanyar la categoria audiovisual van ser uns nois de Madrid que acaben d'emprendre, de crear una oficina de publicitat, són publicitaris. The Seniority és un projecte europeu, que s'està duent a terme a 7 països de la Unió Europea, que és un projecte pilot de la convocatòria que se'n diu CIP. CIP vol dir competitivitat i innovació. Aleshores, el que s'està fent i el que ens han demanat de fer, i per això participem, és de fer una prova entre gent gran del Ripollès per provar un producte web, una plataforma web que el que pretén és donar continguts i serveis web a través de la televisió. Nosaltres el que fem és provar a les residències d'avis i també en algunes cases privades, doncs, aquesta solució a través de la Wii i d'altres dispositius. Fem que internet entri dins de la tele i que ells, amb tota la usabilitat del mando de la Wii, puguin accedir a internet. Per tant, l'objectiu és trencar barreres, però també és un objectiu d'empresa, de crear un producte i de veure la seva projecció i la seva sostenibilitat. Nosaltres fem la feina amb els usuaris finals. Aquest és l'encàrrec que hem rebut.